Bon dia, bona hora i benvinguts a un altre vídeo de Som Atents, aquest canal on parlem de muntanya, aire lliure i altres coses relacionades com preparar-nos per eventualitats. I avui estem aquí amb un kit de preparació, un kit d'emergències. I per què fem aquest vídeo? Perquè recentment m'heu posat alguns comentaris demanant això, no? Que parlés una mica del kit d'emergència que s'està demanant o comentant tant a nivell generalitat, que us deixaré l'enllaç de la pàgina, com a nivell europeu. Per què? Per aquest context en el que estem una mica incert, inestable, amb guerres, amb apagades elèctriques, etc. Llavors, primer dues coses. Aquí tenim molt de material, el material és important, però el que és encara més important és saber fer servir aquest material. Per tant, mencionar la importància de practicar aquestes coses, practicar amb ràdios, practicar amb nusos, practicar amb els ganivets, amb les eines que tenim. Llavors, això és molt important. I una altra cosa és especificar més de què parlem, d'aquest kit de supervivència. Bàsicament, tinc aquí una mica el kit que recomana la Generalitat i, tot i que normalment es parla moltes vegades d'un kit de 72 hores, que serien com 3 dies, la Generalitat no especifica tant, parla en cas d'una emergència. Llavors, seguirem aquesta línia d'un kit d'emergència en general, perquè si ens posem a 3 dies veurem que potser necessitem bastant material. Potser ja podem fer en un futur un altre vídeo del kit perfecte, més complet, i potser per 72 hores, però aquí anirem a una... La idea és que aquest kit sigui autocontingut, una motxilla, amb un material que mínim ens permeti estar-nos un dia, que si podem arribar a 3, perfecte, però sobretot un dia, 2 dies, amb el que tenim en aquesta motxilla. Llavors, anem, abans de començar per la llista, on posem tot aquest material que ens menciona la llista? Doncs en una motxilla. Quina motxilla recomano jo? Jo veus molts vídeos per allà a YouTube i això, de gent que porta la seva motxilla Molle, que ara posaré per aquí alguna imatge del que és una motxilla Molle, són aquestes amb un sistema que té origen militar, que són un sistema com per posar diferents tipus de butxaques i afegits a una motxilla, i allò, què us diria, si estem en una situació d'emergència, no vols destacar pel carrer amb una motxilla cat de lat i com una persona com superpreparada, així, perquè si algú amb males intencions et veu amb això, dirà, home, si he de robar algú d'aquests del carrer, robaré aquest que segur que té material bo. Òbviament, és relativament remota possibilitat de que la cosa estigui tan complicada que ja la gent vagi a robar el seu veí, per així dir-ho, però avui dia ja sabeu que millor preparar-se per això també. Llavors, motxilla. Jo recomano una motxilla que no destaqui. Això és una motxilla, per exemple, que em van regalar d'una feina, que no la faig servir gaire, i mira, doncs té un espai bastant suficient. Jo us diria que això són uns 20 i escaig litres. Us diria que potser 30 seria millor, uns 30, fins i tot 40, depèn de com, però que no tingui gaire pinta de motxilla de senderisme, perquè si té molta pinta de motxilla de senderisme, estem una altra vegada en què destacareu, que la gent us veurà com una persona que porta aquí moltes coses que poden ser valuoses. Per tant, jo us diria entre 20 i molts i 30 i escaig litres seria el més recomanable. Ja hem cobert el tema de la motxilla. Llavors, què portem a dins de la motxilla? Anem a veure. El primer que diu és aigua potable. Molt obvi, En l'altre vídeo que vam publicar del tema de la regla de les tresos, dels 3 minuts sense oxigen, 3 hores sense aixopluc, 3 dies sense aigua, aigua molt important. A més, no només no sobreviurem, sinó que quan ja portem un bon temps sense aigua ja comencem a pensar pitjor i per tant estem menys preparats per sobreviure. Aquí porto 1,5 litres, això és una ampolla, una Nalgene famosa d'aquestes americanes i tal, super reutilitzable, super resistent, aquesta ampolla ha anat per tot arreu. Llavors, és suficient amb 1,5 litres d'aigua? Jo preferiria que portéssiu un parell d'ampolles de 1,5 litres, 3 litres. No ens donarà, potser per 3 dies 100%, gaudint al màxim de l'aigua, tota l'aigua necessària, però si haguéssim d'aguantar 3 dies tindríem 1 litre per dia, el podríem racionar, i si realment dura menys l'emergència, doncs amb un parell d'ampolles potser ja fem. Però una cosa que seria interessant
seria tenir un sistema de filtració d'aigua, val? Això és una ampolla Grail que jo de normal no tindria en aquesta motxilla perquè la faré servir cap de setmana sí, cap de setmana no, val? Això és una ampolla que filtra aigua. Però el que sí que recomanaria de tenir és un filtre que són com unes canyes, vale? El posaré enllaçat també en el vídeo, i ens podem comprar un pack de 4 i ficar una a cada motxilla per cada membre de la família. Vale? Això, per cert, no ho he dit. La idea seria tenir una motxilla per cada membre de la família. Jo ara mateix visc amb la meva parella, doncs tindríem 2 motxilles, cadascuna, una per cada persona. Si teniu fills, doncs si és un bebè, un nadó, doncs potser no cal tenir una motxilla exclusivament per ell, però podria, en les vostres motxilles individuals, no, tenir certes coses per nadons. Si teniu mascotes, el mateix. Val? Però si és un nen, nena, ja d'una certa edat, 4 o 5 anys, ja poden tenir la seva motxilla, pot ser fins i tot una activitat interessant allò de preparar-la. Val? Llavors, què més? Això ja també hem tocat, no? Ara que deia això del filtre, per què jo no ficaré això aquí? Perquè tota l'estona ho estaré traient i posant si ho faig servir molt. Per tant, la idea seria que aquesta motxilla no l'haguem de tocar gaire. Vale? Per tant, aquí no ficarem material que ens estimem molt, que fem servir molt. Val? El que ficarem és coses una mica, diguéssim, extra. Val? Per exemple, jo tinc molts tipus de guants molt bons. Doncs una cosa que tinc aquí són uns guants, però com veieu, ja els he fet servir en algun canvi d'oli, estan una mica bruts i tal, doncs mira, en comptes de llançar-los, els deixo aquí, d'emergència, i sempre aniran bé uns guants. Val? Llavors, totes les coses que tenim aquí, la idea és que no les toquem, perquè si no, què pot passar? I això m'ha passat a mi perquè tinc una motxilla d'aquestes, és que ui, sé que en aquesta motxilla jo tinc això, això i això, no? Llavors, acabo no, com robant de tant en tant d'aquesta motxilla. I el dia que la necessités, a aquella motxilla li faltarien coses. Per tant, la idea és que preparem aquesta motxilla, aquest kit de supervivència, i no el toquem més. Val? Per tant, anem per al següent punt, ara que he fet aquesta desviació. Farmaciola i medicació crònica. Val? Farmaciola, superimportant, val? Si estem en una situació d'emergència és possible que hi hagi més possibilitats de que ens trobem en situacions on tinguem algun problema, alguna lesió, alguna malaltia, val? Per tant, important tenir una farmaciola. No entrarem molt en detall de la farmaciola, val? Perquè hi ha un vídeo futur en camí per parlar de més profunditat d'això, vale? Però bueno, sí que us l'obriré. I la idea general és, 1. Que sapigueu fer servir les coses que hi ha en aquesta farmaciola, vale? Que sapigueu fer servir les coses d'aquesta farmaciola i que hi afegiu les coses personals que són rellevants per vosaltres. Per exemple, si teniu alguna medicació que heu d'anar prenent, doncs tingueu aquí un extra, val? Vale, molt bé. Aquí, mira, menciono coses interessants que sortiran després, val? Una pastilla de salts, aquesta és del Japó, val? És una pastilla amb electròlits, vale? Això està bé, de manera que si bevem molta aigua però ens falten electròlits, tindrem deshidratació igualment. Per tant, salts. Aquí tinc un sobre que és com un Red Bull en pols, val? També molt interessant, si en algun moment ens hem de quedar desperts, és molt interessant tenir una cosa amb cafeïna, taurina, val? Per quedar-nos desperts. Això seria una manta de supervivència, també molt interessant i ocupa molt, molt poc. Aquí tinc bosses de jardineria de 100 litres que ens servirien per... Bueno, tenen molts usos, val? Però són... Ara els veurem, val? Aquí tinc mistos impermeables, gel hidroalcohòlic, un torniquet, una espelma petiteta, val? Aquesta és de Grècia. Però vaja, ja veieu, vale? Unes quantes coses molt interessants. Però la idea general, farmaciola, saber-la fer servir, no compreu un kit d'aquests d'Amazon i després el guardeu a la motxilla i us oblideu, vale? Sapigueu per què serveix cada cosa. Molt bé, i medicació pròpia, crònica, val? Si necessiteu. Llanterna amb piles de recanvi o frontals, val? Jo diria que frontals, val? N'hi ha, per exemple, aquesta és més barateta i l'he fet servir molt. És un Energizer, d'aquestes que podies comprar al supermercat, però va molt bé, val? Llavors, també tenim aquí una Black Diamond, aquesta no és la que portaria, aquesta és la que faig servir jo habitualment, val? Però sí que podria deixar una Energizer amb unes piles. Si la deixo aquí, podria posar unes piles amb un plàstic de manera que no estiguin en contacte i no es facin malbé, no explotin, etc. I piles extras, vale? Aquí jo tinc piles AAA, val? Tinc una capseta, val? Que és d'una altra cosa, però tinc les piles aquí embotides del bon preu, com podeu veure.
Si necessitem, per al que necessitem també les de AA, doncs també tenir-ne. Tingueu totes les piles que necessitareu en el vostre equip, diguéssim. Tocant el tema d'il·luminació, no? Una mica amb el tema de la llanterna, aquestes espelmes típiques de l'IKEA o d'aquestes coses també van molt bé. Per què? Perquè són petitetes, això ho encens i tant ens dona calor com il·luminació. Aquí tindríem una altra d'aquestes, que és com un got amb una tapa. També és pràctica, però és una mica més gran. Ens ocuparà una mica més a la motxilla. Per aquí ja ho tenim. Què més? Ràdio amb piles o de maneta. Jo crec que la ràdio amb piles seria l'ideal, però jo no en tinc. El que tinc és una cosa que segur que agafaria si agafés un kit d'emergència, que és una ràdio. Això és una Quansheng, però els que sou de muntanya i d'aquestes coses segurament que coneixeu les Baofeng, que és una altra xinesa. És una ràdio que és per, diguéssim, comunicar-se amb d'altres ràdios, però en aquest cas, a més, també tenim la funció de ràdio per rebre. Per tant, podríem escoltar la AM, FM, podríem escoltar canals d'informació amb aquesta ràdio. Molt bé, què més? Documentació personal. Sí, això és important, aquí tinc cosetes, podríem tenir documentació, per exemple, assegurances, pòlisses, contractes de propietat de la casa, del que sigui, del lloguer. Els documents més importants, diguéssim, de la vostra vida, tenir-los fotocopiats, o si de normal no els necessitareu, potser podeu tenir els originals i tot, i tenir-los sigui en una funda d'aquestes impermeables o el que sigui, tenir-ho així, guardadet a dins de la motxilla. I també passaports, fotocòpies de DNI i aquestes coses. I claus de recanvi. Claus de recanvi de què? De la casa, del cotxe, de la moto. Aquestes coses són sempre interessants de tenir. Ho tindrem aquí guardat i si hem de sortir amb presses, agafem aquesta motxilla i quan arribem allà, ostres, no he agafat les claus de... Sempre ho tindrem, Per tant, un apunt interessant. Diners en efectiu i targeta bancària, Aquí ara mateix no en tinc a la cartera, però en aquesta documentació també podríem afegir, doncs, diners en efectiu. Jo la targeta bancària la portaria a sobre i ja està, però no deixaria una targeta bancària aquí inutilitzada. Què més? Telèfon mòbil amb carregador, si és possible, i una bateria externa. El telèfon mòbil, no deixem un telèfon mòbil només aquí en aquest kit d'emergència. Llavors, portem el nostre telèfon mòbil, el que sí que portaria sempre, i deixaria en aquest kit, és un cable. Aquest és un cable que és molt interessant perquè té 3 sortides diferents, Lightning per als dispositius Apple, USB-C i micro USB per Androids més antics i moltes altres coses. I aquí tinc una bateria. Això, clar, hipotecar una bateria en aquest kit de supervivència i que es quedi aquí per sempre, potser és una mica massa, no? Llavors el que podríem fer és o posar un de petitet o ficar-lo com molt accessible de manera que regularment, un cop al mes, el anem carregant, Però sí que és veritat que això, no? Després intentem deixar-lo on anava. Si no, també hi ha d'altres maneres de tenir com uns dispositius on posem piles, diguéssim, consumibles i que tenen una sortida USB i així podem carregar els nostres dispositius amb piles que ja tindrem i que es poden emmagatzemar bé. Molt bé. Què més ens diu aquí la Generalitat? Productes de suport, com ara ulleres, crosses, bastó, caminador, audiòfon i piles, dispositiu de respiració... Sí, Vull dir, si necessiteu ulleres, doncs també és interessant tenir-ne allò, les típiques, les velles que no feu servir gaire, doncs les deixeu aquí, Llavors, aquí també ens afegeix altres coses com, el que deia, no? Si per nens, per mascotes, això també interessant a tenir-ho aquí. Llavors, diu, si les autoritats ordenen l'evacuació, és possible que no puguis tornar a casa durant un temps. Per tant, completa el kit bàsic amb aquests elements addicionals. Sabates de recanvi i roba, Aquí tinc unes bambes, òbviament, com amb les altres coses que us he dit, no agafareu i us comprareu unes dedicades per això. Jo tinc unes que, bé, tenen la seva vida ja, tenen bastant d'ús, doncs, mira, si em compro unes noves per substituir-les, doncs aquestes, en comptes de llançar-les, les deixo en aquest kit. Aquí tinc una roba així de recanvi, recomanable, pantalons jersei, uns mitjons, sobretot, aquests ja posats, doncs, són uns de llana ben grossos, ben gordets, i crec que un buff,
val? És molt interessant de tenir. Aquest és, per exemple, ja podeu veure, és el buf més lleig que he vist mai a la meva vida. Però me'l van regalar precisament amb una Camelback, alguna cosa que vaig comprar, venia un buf, no sé per què, sincerament. És lleig a cagar, val? És lleig de collons. Llavors, què faig? El poso al meu kit de supervivència. No m'importarà no anar gaire maco, aquest camuflatge hortera que tenim aquí, val? Doncs el deixo aquí. Val. Què més? En tema roba, interessant tenir un impermeable, val? Però, novament, no ficarem aquí una jaqueta Gore-Tex, bla, bla, bla. Per tant, un xubasquero d'aquests de plastiquet anirà perfecte, o un ponxo. Això és un ponxo que pots trobar per 10 euros, 20 euros, val? Això és un ponxo que, a més, té uns ullals, diguéssim, que podríem fer servir per fer-nos com un petit refugi, val? Punt interessant. Anant amb el tema també de refugi. Veieu aquí on estic posant tot el material i on estic agenollat? Això és una lona impermeable que venen al Decathlon com a terra per càmping, però que també té aquests punts d'anclatge, val? Pot ser terra per la tenda, pot ser un tendal, pot ser... Vaja, jo el faig servir per moltes coses. Doncs podríem tenir un d'aquests, que et costa menys de 10 euros al Decathlon, i tenir-lo en el nostre kit de supervivència, val? Això crec que seria una bona idea. Una altra cosa en el sentit de la impermeabilitat és el que ja us he ensenyat de la Farmaciola, que és una bossa de brossa, val? Així bastant gruixuda, industrial, gran, perquè amb això, si volem aïllar finestres, si volem impermeabilitzar una motxilla, si volem fer-nos una espècie de ponxo, ho podem fer amb una bossa de brossa. És molt polivalent, val? I associat a això, una cinta aïllant. En aquest cas és una mica d'aquestes de fer capses, bàsicament, d'embalatge, però jo us recomanaria una americana. Jo just ara mateix a casa no en tenia perquè la vaig acabar l'altre dia, però us recomanaria tenir-ne per això mateix, val? Bosses impermeables d'aquestes com de congelats. Bosses Zip, aquestes són del bon preu també i molt útils per guardar diferents, per exemple, les coses electròniques les podríem guardar aquí i vaja, que això pot ser molt útil. Què més ens recomana per aquí? Anem a seguir la llista, val? Impermeable, productes d'higiene personal. Aquí és aquesta zona d'aquí, val? Aquí veiem, vale? Si hem de quedar-nos amb 3 coses, jo us diria aquestes 3. Tovalloletes humides, per cert, això és especialment important, no dir, ai, no tinc tovalloletes humides, vaig a fer servir les del kit d'emergències. No, perquè un cop obertes s'assecaran en res. Per tant, sempre ho deixem tancat. Tovalloletes humides, un sabó d'aquests bàsics, el més barat del més barat de pastilla, vale? I, per exemple, un kit per la higiene bucal, val? Això ho podeu comprar en packs de 10 o així i surt molt barat, però també podríeu agafar els dels hotels, val? Que no ens enganyem, som catalans, sempre que anem a hotels ens emportem pràcticament tot el que ens regalen. O almenys jo, potser sóc jo un garrepa. Però sí, és molt pràctic, val? Òbviament, jo sóc home, no ho necessito, però la meva parella potser es posarà algun element d'higiene femenina, val? Per tant, això també tinguem-ho en compte. Llavors, el que no hem mencionat, i és molt obvi, és menjar, val? Què tenim aquí? Aquí tenim unes llaunes típiques, fabada asturiana, callos, val? El que us agradi més, sobretot no agafeu varietat, agafeu el que us agradi. Que si hi ha 2 que us agrada, agafeu varietat, però no agafeu coses que no us agraden. Per exemple, jo vaig comprar aquests callos, els odio, he descobert que els odio, no m'agrada gens, em costa molt de menjar-los, val? Per tant, he de fer l'esforç per acabar-me aquesta llauna algun dia que vagi a la muntanya, però no en compraré més, agafaré d'altres. Per exemple, aquesta marca té escudella catalana, que està molt bona, vale? Llavors, què és el bo d'aquestes llaunes? Que no s'ha de cuinar, no s'ha de fer res, no necessita calor, no necessita aigua, no necessita res, i la caducitat, ara quan us la trobi, aquí a sota. Aquesta 2028, però perquè crec que fa un cert temps que la vaig comprar. I aquesta d'aquí, 2031, val? Això caduca el 2031, d'aquí 6 anys, val? Per tant, té una caducitat molt llarga i això significa que si ho fiqueu al kit d'emergència, si us oblideu durant 6 anys, doncs encara us ho podreu menjar. El que heu de tenir en compte de tant en tant anar mirant, val? Que no se us caduqui, no sigui que quan el dia que ho hagueu de menjar estigui mig podrit, val? Però bueno, sincerament, no crec que si passa un any d'una cosa d'aquestes tampoc no passarà res. Aquí havia portat també una cosa que es diu Huel, que el que és un menjar deshidratat, que el que podríem fer és tenir una bossa d'aquestes, i aquí crec que hi ha 7 racions, si no m'equivoco malament, per tant, tindríem per 3 dies o per un dia per diverses persones, i això l'únic que passa és que necessita aigua calenta, val? Si podem bullir aigua,
doncs això pot ser una molt bona opció. Això ho faig servir jo molt per la muntanya. Però bueno, aquí a gustos. Jo el que recomanaria, si volem un kit que no haguem de tocar per res, és això d'aquí. Aquí també tinc una mica més d'electròlits, aquests són uns del Decathlon baratets, però, com us deia, molt interessant de tenir-ne per complementar aquesta aigua que tenim. I barretes, Aquestes aquí, veieu, les de proteïna normalment es caduquen abans, perquè són més, diguéssim, humides, Però les que són així més de carbohidrats, aquesta ja veieu que 2026, però les que són així més de cereals més seques solen durar més, Per tant, jo posaria d'aquestes que triguen en caducar. Què més? Aquí, en principi, segons el kit d'emergències del que diu la Generalitat, ja estaria. Hem tocat tot. Llavors, deixeu-me que us doni alguns afegitons. Si tenim un tandal d'aquests, que no ens ocupa gaire, jo us recomanaria sempre, fins i tot sense tandal, tenir una mica de corda, això és un paracord que et venia un kit de, no sé, 4 o 5 de diferents colors. Això sempre pot ser molt pràctic, ens podem fer un petit refugi, podem lligar coses, podem penjar coses, podríem eventualment fer un petit ràpel si l'hem de fer amb compte. I també, molt interessant, i aquí em sembla raro que no ho digui, tema de foc, mínim un encenedor, al mínim un encenedor, sisplau, aquest és un encenedor, el típic Bic, sinó un Clipper, qualsevol encenedor, ens servirà. Aquí en tinc, de fet, mira, 3 encenedors mistos i el ferroceri, perquè això és tot el meu kit de foc, però senzillament a cada kit almenys un encenedor, Si us agrada el tema de muntanya i tal, i sabeu fer servir un ferroceri, també us recomanaria que us compréssiu un pack de 4 o 3 o d'això ferroceris i fiqueu una a cada kit de supervivència. I també una altra cosa que trobo molt a faltar en aquest kit d'emergències és quelcom que talli, Una navalla, pot ser una d'aquestes, aquesta també és del Decathlon de 75 mil·límetres, És molt senzilleta, bàsicament això no només és navalla, però també tinc una Victorinox que té navalla, però tenim altres eines, Tenim això, o sigui, tornavisos, tenim serra, tenim bastantes cosetes que ens poden anar molt bé per una situació d'aquestes. En aquest cas, aquesta, per exemple, jo no la faig servir perquè tinc d'altres, llavors aquesta sí que la deixaria en aquest kit d'emergències. De fet, la tinc en el kit d'emergències. I després, també, això ja és 100% un ganivet, però és un ganivet que literalment, us dic seriosament, això ho vaig comprar a la web online del Lidl, quan hi ha aquestes ofertes, 6,99. 6,99. Doncs, escolta, me'l compro i se'n va al kit d'emergències, Això, si sou una família, potser aquestes coses, només cal que les tingui un dels kits d'emergència, però són coses que estaria molt bé que tinguéssiu. I res més, aquí que no ho he mencionat, tinc un altre tandal, tipus camuflatge i tal. Jo us recomanaria que per un kit d'emergències agaféssiu aquest, però així tenia una cosa com per representar el tandal. I també he portat aquesta motxilla perquè com a mostra de motxilla que no fa servir en el dia a dia, també podria ser la típica Eastpak aquestes que tenen els nens i que després ja no fan servir més o el que sigui, motxilles que passen desapercebudes, motxilles sosses, que tenen una mica de pinta d'abelles, són les perfectes motxilles. Primer, perquè no les fem servir, i segon, perquè no criden l'atenció. I ara que estava desant totes les coses al seu lloc, dic, m'he deixat de parlar d'algunes d'elles, perquè com anava seguint el guió de la Generalitat i li falten certes coses que són interessants, manta, una flaçada, aquesta és polar, antiga, tots tenim alguna per casa, que el color vermell és una mica estrident, una mica llampant per al nostre sofà, doncs, escolta, se'n va el kit d'emergència. Els guants que els he mencionat, però que al principi però no he parlat més, crec que és molt interessant tenir uns guants per fer feinetes o el que sigui quan estiguem en aquesta situació. Unes brides, Això també pot ajudar molt a reparar cosetes o unir tandals o això, i això és molt barat i ocupa molt poc espai, I finalment, i aquest és un extra molt extra, però també ocupa molt poc, i què és això? El que ja us podeu imaginar, unes cartes, Això, en situacions d'emergència, podem estar potser donant-li massa voltes al cap, preocupant-nos, etc. Hi ha unes... Doncs escolta, tenir un joc de cartes per passar l'estona, crec que sempre pot anar bé. Res més, jo crec que fins aquí
hem tocat una mica totes les bases del que hauria de ser el nostre kit d'emergències. En un futur segurament faré més vídeos d'un més complet i més enfocat a la supervivència, una mica a llarg termini, de manera que puguem passar 72 hores bé, però fins i tot més. També us deixaré en els enllaços aquesta pàgina de la Generalitat i també d'altres documents interessants sobre què fer en cas d'apagades i d'altres de protecció civil de diferents països, un d'Àustria, un de Suècia, si no recordo malament, que la SEM ha traduït i té publicats al seu web, llavors els enllaçaré allà per si us interessa fer una mica de lectura extra. Fins aquí aquest vídeo i ens veiem a la propera. Si us ha agradat el vídeo i no esteu subscrits, estem quasi als 100 subscriptors, per tant, ja sabeu, us podeu subscriure, podeu donar-li like i us deixaré per aquí enllaçats alguns altres vídeos que us poden interessar. Adéu-siau!